Constatem, per tant, que aquesta setmana és d'aquelles setmanes en què el Partit Socialista Obrer Espanyol no podrà mirar a la cara als treballadors. I no podrà mirar a la cara als treballadors perquè el Partit Socialista, aquells que es declaren d'esquerres, és aquell partit que el que farà és haver liderat la reforma laboral que retalla més drets als treballadors i que li diu a la societat que l'única manera de sortir de la crisi és abaratint costos laborals, abaratint l'acomiadament, sense exigir res a qui més té. I tots aquests elements seran els que compartirem. Miri, hi ha qui entén que la vaga general no serveix, però jo el que recordaria és que les vagues generals han servit per canviar reformes laborals que retallaven drets. Les darreres vagues generals fetes amb el govern d'Aznar o amb els governs de Felipe González van servir perquè aquells que portaven un full de ruta que retallava drets com mai tiressin enrere. Sí, podem optar per la por, per la resignació, pel quedar-nos a casa i que ens acabin passant per damunt en tot, en les pensions, en matèria laboral o a les persones dependents. Però jo sóc d'aquella gent que creu que no, que un no es pot quedar en la por i en la resignació perquè t'acaben passant per damunt. I encara que se'n vulgui amagar, en Corbacho expressa la cara més conservadora del socialisme. I ho expressa per una raó molt simple, perquè en Convergència s'ha entès a l'hora de retallar drets laborals, perquè avui és qui està anunciant les contrarreformes en matèria de pensions que empitjoren la situació dels pensionistes, o qui va defensar la congelació salarial dels pensionistes. I miri, en Corbacho avui és, i es destacarà, per haver estat el ministre de Treball que ha fet la reforma laboral que ha retallat més drets, amb la complicitat, a més, de Convergència i Unió. Per tant, miri, encara que se'n vulgui amagar, en Corbacho expressa la cara més conservadora del socialisme. I en Corbacho, el més important que ha fet és la reforma laboral que retalla més drets dels darrers anys. Aquest és en Celestino Corbacho i aquest és el capital que porta avui a la candidatura del PSC.